Si ets a Catalunya i vols volar el teu dron en zona urbana, hi ha un tràmit que només has de fer aquí. És igual si el teu dron pesa menys de 250 grams, si vols volar en categoria oberta o en categoria específica, que aquest tràmit és obligatori per tothom i s'ha de fer amb 5 dies d'antelació a la data del vol. Així que en aquest vídeo t'explicaré quin és aquest tràmit i com fer-lo pas a pas de manera senzilla perquè puguis volar el teu dron legalment a Catalunya. Després de bastant de temps volant drons a Catalunya, encara a dia d'avui no sé quina policia té les competències en matèria de drons o si aquestes competències són compartides entre els diferents cossos policials que operen aquí. Sigui com sigui, el cas és que actualment, per poder volar un dron en zona urbana, has de comunicar-ho, per una banda, al Ministeri d'Interior espanyol, com ja et vaig explicar en aquest vídeo. I per altra banda, si voles a Catalunya, has de comunicar-ho també al Ministeri d'Interior de la Generalitat, com t'explicaré a fer pas a pas en aquest vídeo. Aquest procés es fa totalment online, així que per poder-lo fer necessitaràs o bé un certificat digital, o el DNI electrònic, o algun sistema d'identificació similar. I perquè no perdis temps cercant la pàgina on has de fer aquest tràmit, al primer comentari d'aquest vídeo trobaràs l'enllaç directe a la pàgina on has de fer aquest tràmit. Així que va, acompanya'm a l'ordenador que t'explicaré pas a pas com fer-lo. Una vegada accedeixis a l'enllaç que t'he deixat, arribaràs en aquesta pàgina i aquí hauràs d'anar al botó Accedeix. Aquí hauràs de seleccionar com vols identificar-te, pots fer-ho amb certificat digital o amb el sistema clave, per exemple, o amb l'IDCAT. En aquest cas jo ho faré amb certificat digital, això no m'interessa. Aquí triaràs el certificat digital i aquí, com veus, podem iniciar un tràmit nou o si ja han fet algun tràmit anterior podríem recuperar un esborrany i així hi ha tota una sèrie d'informació que ja no hauràs de tornar a escriure. En aquest cas començarem de zero perquè vegis com es fa el procés i per tant clicarem aquí. Direm que som la persona interessada i ara haurem d'esperar a que carregui el formulari. Aquí, al codi personal, li pots posar algun nom, alguna cosa que et permeti identificar aquest tràmit. Si en fas molts, això pot ser que t'ajudi. Tot i que ja veuràs que després aquest codi no sempre te'l conserva, així que és útil fins a cert punt. Posaré, per exemple, Terrassa, que és el lloc allà on coordinaré aquest vol. I aquí, com veus, ja m'ha guardat el nom i el cognom, tot i que el segon cognom me l'ha posat junt. Això ho he agafat del certificat digital. Aquí el DNI, que també me l'ha agafat del certificat digital. Aquí poden indicar l'adreça electrònica. El telèfon mòbil, és important que posis un telèfon mòbil, com ja vam fer a la comunicació del Ministeri espanyol. Per rebre avisos sobre aquesta comunicació has de marcar això i t'ho enviaran en aquest email. A continuació posaràs la teva adreça allà on vius. Aquí indicaràs el número de registre operador. Recorda que per poder volar un dron és obligatori estar registrat com a operador i així que si no ho estàs i no saps com fer-ho, aquí dalt a la dreta trobaràs un vídeo, un tutorial pas a pas de com fer-ho. Jo posaré el meu número de registre d'operador i aquí posarem les dades del pilot d'aquesta operació, en aquest cas seré jo mateix. Aquí tens diverses opcions, aquí posarem, en el meu cas posaré el DNI, podries posar amb el passaport o el NIE. El número d'identificació de pilot, en cas de que tinguis una titulació de pilot. I el nom del certificat que tinguis com a pilot. També posaràs l'adreça del pilot, tot i que en aquest cas sigui la mateixa que hem posat a dalt. I aquí, si volguessis afegir un altre pilot que formi part de la teva operadora, l'hauries d'incloure aquí. Si l'afegeixes, veuràs que tornen a obrir-se tots aquests camps per posar la informació d'un segon pilot. En aquest cas ho eliminam perquè no seria el cas. Tipus d'operació, com que estaríem en zona urbana,
i ho volaríem en categoria oberta, posaríem A1, categoria oberta, subtipus A1, aquí no cal especificar res, data prevista de l'operació, posaríem la data que tenim prevista fer aquest vol, i l'avantatge que té aquesta comunicació a Mossos d'Esquadra és que no fa falta fer una comunicació per cada dia de vol, sinó que si tenim previst fer un vol durant diversos dies, amb les mateixes condicions, mateix pilot, mateix lloc, podríem fer-ho per 7 dies consecutius, indicant el dia i hora previst. En aquest cas, l'operació que jo tinc està prevista per dia 4 de desembre i posaríem que agafarem una finestra fins... podríem agafar 7 dies i, per tant, ens aniríem fins dia 10 del 12, perdó. Posarem així perquè si no, no em deixa escriure. És a dir, de dia 4 fins dia 10 del 12. Com veus, aquí t'especifica les condicions que ha de tenir aquesta finestra de vol. El lloc de l'operació és Terrassa, província de Barcelona. L'hora prevista d'inici d'operació serien les 7 del matí i hora prevista de finalització aproximadament serien les 8. Això seria, l'operació podria durar, o sigui, podria estar compresa entre les 7 del matí i les 8 de la tarda i l'operació com a tal segurament màxim tindria una durada de 4 hores. És a dir, en aquest rang d'horari faríem una operació que potser duraria 4 hores. És important que acotis al màxim possible la durada d'aquesta operació. S'ha d'ocupar via pública o tallar circulació de carrers, en aquest cas no. Tingues en compte que si has d'ocupar via pública o tallar circulació, depèn de cada municipi, hi ha unes condicions que has de tenir en compte i que t'has d'informar al respecte. Aquí delimitar el lloc concret de l'operació, en aquest cas és un passatge, no sé si hi ha... No. Passatge, Mas, Vilà, número 3, província de Barcelona, municipi Terrassa. Això són les coordenades de la zona de vol. És important que marquis un punt central perquè després aquí et demana un radi de vol en metres que posaran 500 metres. Recorda que el radi màxim de vol són 500 metres i que si vols agafar un radi més gran segurament contactaran amb tu per demanar-te indicacions de per què necessites un radi més gran. Aquí, en el meu cas, no hi haurà desplaçament, és a dir, que el radi, o sigui, sempre estarem volant a dins d'aquest radi a partir d'aquestes coordenades. Aquí posaré el desplaçament. Ubicació d'àrea de protecció, és a dir, una zona d'enlairament i aterrament normal. L'àrea de protecció, en el meu cas, serà aquestes mateixes coordenades i la zona de recuperació seran també aquestes mateixes coordenades. L'alçada prevista de l'operació, en el meu cas, són 45 metres a ground level, és a dir, sobre el nivell de terra, perquè hi ha una limitació de l'aeroport de Sabadell i, per tant, no puc superar aquest límit, així que segur que l'operació serà màxima en aquesta alçada. I aquí posarem les característiques del dron que farem servir. Aquí seria un rotor, nom de fabricant DJI, Mini 4 Pro, número de sèrie controladora. Si no saps el número de sèrie de la controladora, el trobaràs en la informació del teu radi de control, però en tot cas podries posar el nom del número de sèrie del dron i segurament no hi hagi cap problema. Matrícula, en aquest tipus de dron no s'escau. Això és el pes del dron, posarem 249 grams, que és el pes del Mini. Identitat remota no porta, el marcat de classe C0, en aquest cas. Si no saps quin marcatge porta el teu dron, el trobaràs a la fitxa tècnica del teu dron. Aquí, perdona, el número d'identificació remota, ara ho he revisat, podries indicar el mateix número de sèrie del teu dron. La banda i freqüència de funcionament del dron, en el cas del meu dron, és aquesta. Segurament el teu dron, si és un Mini o algun dron similar, també serà aquesta. El color del dron, gris. La càrrega de pagament seria només càmera.
l'equip de comunicacions, si en tens un i el fas servir, perquè l'operació ho requereix. En aquest cas no ho requeriria, però podem posar la que faig servir. Equip d'emergència, no. En el cas del número de la pòlissa d'assegurança, tot i que en aquest cas no seria obligatori, la podries indicar si en tens alguna. La data de caducitat. I l'empresa asseguradora. En el cas que hi hagi altres persones que intervinguin en l'operació, com un observador, posaries aquí la seva informació. A la persona de contacte podries posar el cas de persona sol·licitant. Si fos una altra persona hauries d'indicar també les seves dades. Aquí pots copiar les dades de persona sol·licitant i s'ompliran automàticament. Aquí pots indicar si vols que la Generalitat de Catalunya disposi de les teves dades i tot això. I a partir d'aquí haurem d'anar adjuntant una sèrie de documentació que ens van demanant. Com veus, hi ha una sèrie de documentació amb asterisc que és obligatòria i que anirem adjuntant aquí. El registre d'operadora, el certificat de pilot, la fotografia de la zona de vol i, això és important, la mida màxima d'aquesta fotografia ha de ser d'1 mega. Com ara veuràs, si intentes adjuntar una fotografia més gran no ens deixarà. Com veus, diu que és massa gran. Per tant, el que farem ara serà reduir el tamany d'aquesta fotografia. Si no saps com fer-ho, almenys des de Mac pots fer-ho des d'aquí, a Eines, pots anar a ajustar mida. I aquí, si vas reduint el percentatge, veuràs que aquí t'anirà indicant quin tamany té aquesta imatge. Si redueixes un 2,4, podem posar un 50%, doncs que encara és massa gran. I aquí ja tenim que no arriba a 1 mega. La deixem així i la guardem. Llavors ara, quan anem aquí a adjuntar, la seleccionam i ara tenim adjuntant. Aquí posaríem el justificant d'assegurança que tenim i en aquest cas ja n'haurien, en categoria oberta A1, no haurien d'omplir de moment res més. En qualsevol cas, és possible que una vegada que hem enviat aquesta comunicació, Mossos d'Esquadra es posi en contacte amb nosaltres per donar-nos alguna informació extra o fer algun aclariment en el correu que hem indicat prèviament. Una vegada tenim això, posaríem he llegit i accepto la informació bàsica de protecció de dades i a partir d'aquí, si abans d'enviar-ho vols guardar aquest esborrany, podries fer-ho des d'aquí. Pots indicar a quin correu t'enviaran aquest esborrany o, si simplement el vols guardar i no vols que te l'enviïn, esborres aquesta adreça i li dones a desar esborrany. Podem tancar i una vegada ho tenim, li donaríem a enviar. Com veus, aquí ens indica si el formulari s'ha enviat correctament, ens dona també un codi de tràmit, la data de registre, i aquí podríem descarregar el justificant. I, a més d'aquest justificant que podem descarregar directament aquí, també ens arribarà al nostre correu un email de confirmació. És important que guardis bé aquest document, i així com altra documentació relacionada amb el vol, per si el dia de l'operació tens una inspecció policial. No és necessari que imprimeixis aquesta documentació, pots fer com jo, que la duc sempre accessible al telèfon mòbil i sempre que he tingut una inspecció hi he pogut accedir de manera ràpida i mai m'han posat cap inconvenient. I bé, com has vist, aquesta comunicació és un tràmit molt senzill, però que és molt important que tinguis en compte sempre que vulguis volar en zona urbana a Catalunya. I recorda més que per poder volar un dron de menys de 250 grams, sigui en zona urbana o no, hi ha una sèrie de requisits que has de tenir també en compte, com ja et vaig explicar en aquest altre vídeo. Per cert, i si t'ha estat útil aquest vídeo, no oblidis subscriure't per no perdre't més contingut com aquest, i si tens qualsevol dubte, deixa'm un comentari aquí a baix que faré el que pugui per donar-te un cop de mà. Adéu!